Bon dia, famílies! Benvinguts al taller manual que ha organitzat la Biblioteca Comarcal de Blanes per tots vosaltres. Mireu, jo sóc la Marta de Plusars i avui us ensenyaré com podem decorar ous de xocolata. Mireu, com aquest exemple d'aquí. És un ou que l'he convertit en un conill. Què us sembla? Esteu preparats? Mireu, abans de començar, molt important, ens hem de preparar com els autèntics pastissers. Mireu, segurament que per casa teniu un davantal que pot ser vostre, de la mare, del pare, de l'avi, de l'àvia, de ben segur que en teniu algun per casa. El podeu anar a buscar, que jo us espero aquí. Ens posem el davantal, ens el lliguem pel darrere i així ens assegurem de que no ens embrutarem. Sí? Em faig un nus al darrere i molt bé, jo ja estic preparada per cuinar. Però hi ha un segon pas que hem de tenir molt en compte. Si teniu el cabell llarg, nens o nenes, ens l'hem de recollir. Sabeu per què? Perquè així no cauen els cabells a sobre del menjar. Així doncs, agafem una goma, ens fem una cua i... Atenció, que hi ha un tercer pas! Ens hem de remengar les mànigues per tenir les mans lliures per treballar. Molt bé, famílies! Si heu arribat fins aquí, si esteu veient aquest taller, és perquè heu rebut una bosseta amb tot el kit preparat per poder fer l'activitat. Mireu, si obriu la bossa i li traieu la grapa, a dins hi trobareu això! Un paquet de color vermell. Molt bé. Reviseu que no queda res a dins de la bossa i poseu-lo sobre de la taula amb el gomet de color groc, mirant cap amunt. Ara sí, agafo les tisores per poder-lo obrir. Molt bé, a poc l'obrirem per deixar tot el material a sobre de la taula. Així. Uau! Quantes coses hi ha aquí dins! Mireu! Uala! El paper us el podeu guardar per si heu de fer alguna altra manualitat. Així doncs el deixem per aquí al costat. Perfecte! Mireu quantes coses m'hi he trobat. Trobareu un suport on hi podeu posar l'ou. Aleshores, primer pas, si agafeu el full que hi ha sota de tot, a veure... En aquest full, a la part del darrere, ens indica tot el material que necessitem per fer l'activitat. Important! Els cuiners, quan han de cuinar, abans de tot preparen tots els ingredients i tot el material per tenir-ho a punt, així que ho necessitin, d'acord? Aleshores, paper amb les plantilles, el tenim aquí al darrere. Paper de forn, importantíssim, el necessitarem. Ou de xocolata, el podeu posar a sobre de la base. Xocolata blanca, aquí. Xocolata negra, a veure, per aquí. Què més? Lacasitos, això està bo, Segur que us agraden. Estrelletes dolces, perfecte. 2 plomes, molt bé. I mireu, i un escuradents. Però ara necessito que us aixequeu i que aneu a buscar el material que necessitareu de casa vostra. Si aneu a la cuina, de ben segur que tindreu uns gots, 3 gots de vidre. Jo ja els tinc preparats. 2 culleres, poden ser petites, 2 culleretes. Què més? Un llapis o bolígraf. Mireu, jo he agafat un retolador perquè ho pugueu veure molt millor. Cinta adhesiva, una mica de celo. El davantal i un microones. No patiu! Si voleu fer l'activitat en un lloc que no és la cuina, ja us hi apropareu a l'hora que necessiteu escalfar el que després us explicaré. Molt bé, família, doncs ara sí. Recordeu que podeu fer-vos fotografies, podeu fer-vos vídeos i si ho voleu penjar a les xarxes socials i ens voleu etiquetar, nosaltres ho ensenyarem a tothom perquè vegin com us han quedat els vostres ous de xocolata. Sí? Aleshores podem començar.
Primer pas, famílies. Posem tot el material en un cantó que no ens molesti per poder treballar. Mireu, obrirem el paper de forn. Veieu que està dividit en 4 trossos? Molt bé, doncs el podeu posar a sobre de la taula i ara us explicaré per què. Al paper que teníem, al darrere hi ha les plantilles que hem de retallar. Primer pas, retallarem la rodona, aquest cercle, per la línia negra. M'ajudeu? Vinga, som-hi! Retallem la rodona a poc, així. I d'aquesta manera, després la podrem calcar en el paper de forn. Ja veureu per què ens servirà. Serà per posar el xocolata i poder dibuixar. Ja veureu. Molt bé, ja tenim la rodona. Quan la tinguem, hem de retallar per la línia fins al centre. Així, d'aquesta forma. Retallem fins al centre. Molt bé. I el posem aquí, en un costat del paper de forn. Ara podem seguir. Podem retallar l'estrella. Molt bé. Per la línia negra també, Fixeu-vos bé. Cap amunt, cap a baix. Cap amunt, cap a baix. I així, un darrere l'altre, fins que tinguem l'estrella retallada. A veure. Molt bé, gairebé ja ho tinc. Perfecte, l'estrella. I per últim, què ens falta? Ei, molt bé! Ens falten les dues orelles del conill. Doncs som-hi! Anem a retallar-les. Mireu, per la línia negra retallarem una orella i aquí a la base li tallo. Pum! Ja tinc una orella. Ara l'altra. Retallo l'altra orella per la línia. Molt bé. I quan ja la tinc per sota, la tallo. Perfecte, tots els papers que ens han quedat ja no els necessitem. Per tant, els podeu deixar en un costat o els podeu llançar, sí? Molt bé, famílies, doncs ara sí, és el moment d'agafar un llapis, un boli, un retolador, el que vosaltres vulgueu. I el que farem és marcar aquests dibuixos sobre del paper de forn. Mireu, aquí, en un costat, en un quadrat, d'aquí, del que ens ha quedat marcat, i dibuixarem el cercle. Som-hi! Resseguim pel voltant i ens sortirà un cercle perfecte, Segur que ho heu retallat superbé. En recordeu-vos de fer la línia fins al mig. Ha quedat així aquest cercle. Doncs mireu, a l'altre quadrat i tornarem a dibuixar un altre cercle. En necessitem 2. Tornarem a repetir el mateix procediment. Amb el boli, el llapis o el retolador, fem així i resseguim al voltant. Ja gairebé ho tinc. Només em falta la ratlla del mig. No us en oblideu, Molt bé, ja tenim els 2 cercles fets. Això ja no ho necessitarem, ho podeu retirar. Sí? Ara, en els altres dos quadrats que ens queden aquí, què hi farem? Perfecte, us ho explico ràpidament. En un hi dibuixarem l'estrella, la marcarem com acabem de fer amb el cercle, i a l'altre hi dibuixarem les 2 orelles del conill. Som-hi, doncs. Primer de tot, agafo l'estrella i la marco. Molt bé.
Veieu com ho hem retallat? Marcar-ho és un moment. I així ens queden els dibuixos perfectes. Ara, les dues orelles. Perquè el conill té dues orelles, com nosaltres, també en tenim dues. Som-hi, doncs. Dibuixem una orella, perfecte, i l'altra orella. Molt bé. Una orella del conill està cap amunt i l'altra està caiguda. Veieu? Com en aquest. Què us sembla? Vosaltres podeu fer-ho com vulgueu. Si voleu que les dues orelles estiguin cap amunt, doncs podeu dibuixar-ne dues com aquesta. Sí? Vosaltres mateixos. Penseu que els pastissers, quan fan les mones de Pasqua, que les fan per Setmana Santa, doncs ells deixen volar la imaginació i poden fer mones de tots tipus. Agafen el xocolata i fan motlles diferents per fer creacions autèntiques. Són autèntics artistes! I vosaltres també ho sou, Així doncs, deixeu volar la vostra imaginació i de ben segur que fareu unes mones precioses. Us quedaran uns ous de xocolata increïbles. Molt bé, família. Doncs ara, com ja ho tenim així, retallarem per la línia del centre i per aquesta horitzontal, la horitzontal i la vertical, per tenir 4 trossos. Així doncs, agafem les tisores i retallem. Mireu. Retallem per la línia del mig. I què ens quedarà? Ens queden els dos cercles per un costat i l'estrella i les orelles per l'altre costat. Molt bé. Perfecte. Les retirem i ara les anirem a buscar quan les necessitem. El primer pas. Aquests dos cercles els hem de tornar a retallar. Ara ens quedaran dos cercles, però amb el paper de forn. Mireu, mireu. Sabeu què farem amb aquests dos cercles? Voleu que ja us expliqui? Perquè serà el pròxim pas. Amb aquests dos cercles el que farem és crear uns conos per poder-hi posar el xocolata. Molt bé. Aleshores, així hi podrem posar el xocolata i podrem fer les nostres creacions. Podrem fer com si fos un llapis. Què us sembla? Oi que és estrany això que us estic dient? Ja veureu que ho aconseguirem. Molt bé. A veure, aquest per aquí. Ja gairebé estem. I en recordeu-vos que hem de tallar també la línia del mig. Fer aquest ou de xocolata té una bona preparació, però valdrà molt la pena perquè el resultat és increïble. Mireu, retallem la línia pel mig fins al centre i en aquest cas farem el mateix. Ara sí, és el moment que pugueu agafar una mica de cinta adhesiva. Aleshores, mirem que el retolador o el bolígraf quedi per fora i farem un cono d'aquesta forma. Mireu, mireu! Que xulo! I li posarem una mica de celo. Perfecte. Així no s'escaparà. Ja en tenim un. Hem de repetir el procediment amb aquest cercle d'aquí. Molt bé. Deixem el retolador per fora i tornem a fer el con. A veure... Perfecte. Una mica de cinta adhesiva i ja el tenim. Mireu, podeu agafar un got i podeu situar els dos cons a dins. Molt bé. Perfecte. Següent pas. Ara de ben segur que ja us agradarà, fer aquest pas. Mireu, agafem els gots i a dins
i posem la xocolata. Molt bé, el primer pas serà obrir-la. Així. I la posem a dins. Molt bé. Obrim-la de color blanc. I també la podeu posar a dins. Mireu, primer millor si la trenquem. Perfecte. Una vegada ja ho tenim, necessitem un microones, perquè així la xocolata es desfarà. Sí? Aleshores, agafem l'ou i de mentre posem la xocolata en el microones. A veure? Molt bé. Primer un got. I la poso 1 minut. A veure què passarà. De mentre podem anar obrint l'ou. Uau! Quin ou més gran! Quina passada! El podeu posar aquí, a sobre de la base. A veure, anem retirant tot el que no necessitem i ara esperarem a la xocolata. Sabeu per què us dic que la poseu 1 minut? Perquè la xocolata l'hem d'anar controlant, perquè si no sabeu què pot passar? Que se'ns pot cremar. És per això, mireu, posaré això aquí dalt perquè ho veieu. És per això que és tan important que l'anem controlant, perquè no se'ns cremi. Primer posarem la xocolata negra i ara hi posarem la xocolata blanca. Podeu agafar les dues culleres que ens serviran per remenar. A veure... Molt bé! Ja ho tenim, això. A veure com ha quedat. Està molt calenteta. Mireu, hi posem la blanca i la posaré també 1 minut. De mentre ja podeu anar remenant aquesta xocolata d'aquí. Està desfeta, Molt bé. Ha passat d'estar en estat sòlid a estat líquid. Molt bé. Anem remenant perquè els quadrats de xocolata s'acabin de desfer. A poc. Molt bé. I ara sí, mireu, podeu anar obrint els lacacitos i les estrelletes per poder-les utilitzar. A veure, per exemple, obrim la bosseta i me'ls poso aquí al davant. Els lacacitos. Molt bé, preparats. Ara les estrelletes. Molt bé, ja ho escolto, Aquí també, per poder-les utilitzar. Perfecte. A veure aquesta xocolata blanca. Ui, que calentona! Mira, en aquesta li costa una mica més, però no passa res. Anirem remenant a poc i s'anirà desfent, perquè com el got està calent, s'anirà desfent a poc. Intenteu xafar-la una miqueta, donar-li unes voltes. Perfecte. Molt bé. Xocolata blanca, xocolata negra desfetes, l'ou preparadíssim i mireu, hi ha els 2 cons, sí? El primer pas, famílies, començarem a treballar amb la xocolata. Mireu, el primer que farem és fer les orelles del conill. Sabeu com les farem? Si us en recordeu, teníem un paper amb una estrella i amb les orelles. Doncs agafem el de les orelles, li donem la volta per la part que no hem pintat i el podeu posar a sobre de la taula. Aleshores, agafeu la xocolata blanca i li podeu posar xocolata fent la forma de les orelles. Superimportant! Poseu-li xocolata, però no us passeu i no en poseu gaire perquè si no després
pesarà tant i tant que potser no s'aguantaran. Per tant, a veure, una miqueta per aquí i una miqueta per allà. Mireu, o bé amb la cullera o bé amb l'escuradents, us podeu ajudar a dibuixar la forma. Molt bé, així. Anem dibuixant la forma de l'orella. Fixeu-vos bé, la part de la base, per on s'aguanten, a veure si us ho puc ensenyar. Per aquí, per on s'aguanta l'orella, per sota, heu de fer que sigui ample, perquè serà el que després enganxarem a sobre del cap del conill. Mireu, aquesta orella és molt gran, Ha sortit molt gran. Perfecte, intenteu allisar una miqueta amb l'escuradents. Així. I ja el podeu retirar. El podeu posar, a veure, aquí el posaré. Molt bé, ja tenim les orelles. Ara les deixarem en un cantó perquè es vagin refredant una miqueta. Vale? Ara agafem l'estrella i farem el mateix, però amb la xocolata negra. Mireu, en posem a sobre de l'estrella. Molt bé. I amb l'escuradents anem dibuixant la forma de l'estrella. Una punta, l'altra punta. A veure, potser que en necessitaré una mica més de xocolata. En aquest cas no passa res, si en poseu molta, perquè com serà la base ja ens anirà bé. Així pesarà i l'ou s'aguantarà millor. Molt bé. Dibuixem l'estrella. En recordeu-vos de quan poseu el full que la part del retolador o del bolígraf quedi per sota, En recordeu-vos bé. Perfecte, ja tenim l'estrella preparada i la podem retirar en un costat amb les orelles del conill. Mireu, les orelles del conill les podeu perfeccionar si voleu. Per exemple, si us ha sobrat una mica de xocolata negra, en podeu agafar i li podeu posar en un cantó. Així. Molt bé. I per aquí també una miqueta. En recordeu-vos, amb l'escuradents podeu acabar de fer els dibuixos que més us agradin. Mireu. Es pot dibuixar amb xocolata de colors. Molt bé. Una orella i una altra orella per aquí. Mireu, jo en aquest conill li he posat a més estrelletes. De moment, ara no n'hi posaré. Ho deixo refredar. Perfecte. Ara sí, és el moment d'agafar l'ou de xocolata i començar a fer-li la cara al conill. Primer li farem els dos ulls. Per fer-li els dos ulls necessitarem agafar els lacacitos de color blanc. I després li posarem el nas. Per exemple, jo li faré de color vermell. Vosaltres, com teniu més lacacitos, li podeu fer del color que més us agradi. Aleshores, com ho farem això? Mireu, agafarem un dels cons i li posarem a dins xocolata blanca. A dins. Perfecte. I ara el que farem, a veure una miqueta més. Per exemple, podem posar 2 o 3 dits de xocolata blanca. Sí? Ho tanquem per dalt, així d'aquesta forma, perquè no s'escapi. I ara, mireu, aniré retirant els gots perquè ho pugueu veure millor. Si agafem les tisores i tallem la punta, us sortirà la xocolata per sota. És per això que podreu començar a dibuixar. Mireu, jo li faig un ull, un altre ull, i amb aquests dos punts el que faré és enganxar-li els lacacitos. Un per aquí i un per aquí.
Ara, quan el xocolata es refredi, ja quedarà perfectament enganxat. Ara li faig el nas un punt al mig i li enganxo el nas de color vermell. Molt bé. I ara sí, li puc fer el bigoti, li puc fer les línies de la boca. Vosaltres, com a autèntics pastissers, com a autèntics artistes, deixeu volar la vostra imaginació i feu el conill com més us agradi. Mireu, mireu. Així que estigui ben content aquest conill. A veure... Sabeu què li podem fer també? Mireu. Mireu com m'està quedant. Si necessiteu apujar-lo, el podeu posar aquí sobre. Inclús també podeu dibuixar aquí sobre, Vosaltres en sabeu molt. Perfecte, podeu agafar un drap de cuina si el necessiteu per netejar-vos les mans, que sempre va bé. Perfecte. I ara farem el mateix amb l'altre con, amb la xocolata de color negre. D'aquesta manera li podrem fer els dos ullets, les dues ninetes i després les galtes. Molt bé, anem a veure. Xocolata de color negre, la posem aquí dins, a dins del con. Ei, és una feina entretinguda, però oi que és divertit treballar amb xocolata? De ben segur que a casa vostra ja us esteu xupant els dits. Ai, ai, ai! En recordeu-vos que hem de tenir les mans netes, per treballar amb el menjar? És un pas molt important. Molt bé. El tanquem per aquí sobre, com hem fet abans, i ja podem retallar la punta per dibuixar. Ara sí, li farem els dos ullets, un per aquí i un per allà. Escolta, i li podem fer també, si voleu, unes pestanyes. Això ja potser és més complicat, però mira, li faré una, dues i 3 pestanyes. Ei, què us sembla? Queda superdivertit! Ara li faré a l'altre ull. Una, dues i 3 pestanyes. Ei, que xulo! Molt bé! Ara li podem fer les galtes. Li poso una mica de xocolata per un cantó, una mica de xocolata per l'altre cantó. A veure, què tal? I mireu, amb les estrelletes que teníem per aquí, li podem enganxar a sobre de la galta. Molt bé. I per l'altra galta també. A veure. D'aquesta forma. Li podeu posar tantes estrelletes com vulgueu i com tingueu. Molt bé. A veure, a veure. I escolteu, podeu agafar en tot moment l'escuradents si necessiteu acabar de fer algun retoc. Jo ara l'he netejat una mica amb el drap perquè tenia xocolata negra. Mireu, veieu com va quedant? Ei, és xulo, Sabeu què també li faré? Agafaré una mica més de xocolata negra del con i li faré uns puntets com si fossin els bigotis. Mireu, així. Molt bé. I a l'altre costat també. Molt bé. Ei, molt bé, El podeu deixar a sobre de la base perquè es vagi eixugant. Això ja ho retirarem perquè aquest ja no el farem servir. Mireu, si us ha sobrat xocolata, podeu seguir posant-li més xocolata a la vostra base. Per exemple, aquí me n'ha quedat de color blanc. I ara li faré un dibuix en aquesta estrella tan bonica. Ei, molt bé! És bonic, Així...
Molt bé. Perfecte. Mireu quina estrella. Una estrella de xocolata negra i xocolata blanca. Segur que té un gust deliciós. Molt bé, mireu, ara és el moment de deixar refredar això que acabem de fer. Les orelles han de quedar sòlides, per tant, podeu esperar aproximadament uns 20 minuts i ja veureu com queden dures. Si no, també podeu portar-ho a la nevera i en 10 minuts o en 5 minuts ja ho tindreu preparat. Però, mireu, amb l'estrella que hem fet, la necessitarem posar així i posar-hi l'ou a sobre, perquè d'aquesta manera quedarà enganxat. Aleshores, si ho podem deixar així a la nevera o a fora, ja esperarem també a que quedi sòlid i quedi com una sola peça. Sí? Aleshores, ens veiem d'aquí 10 minuts per continuar amb l'activitat. Molt bé, famílies, mireu, jo ho he posat una mica a la nevera per anar més ràpid. I ara, si fem així, podem treure a poc el paper de forn. A veure, heu d'anar molt en compte, I s'anirà aixecant per tots els costats. A veure... Genial! Ja tenim per aquí l'estrella. Ara podem fer el mateix amb les orelles del conill. Ben en compte, Vigilem que no es trenquin. Una orella i una altra orella. Això ho podem retirar. I ara de ben segur que us estareu preguntant: Marta, però i com enganxem ara les orelles? Doncs mireu, us explicaré dues formes. Si agafeu, de ben segur que us haurà sobrat una mica de xocolata blanca i encara estarà espessa. Però no estarà tan líquida com abans, estarà una mica espessa. I veureu que si la toqueu és com que s'enganxa. Doncs exactament, ens servirà per enganxar les orelles. Posarem una mica de xocolata blanca en un cantó i una mica de xocolata blanca a l'altre cantó. I ara podem posar les orelles a sobre i mirarem que quedin enganxades. Mireu, com si fos pega de veritat. Per aquí i per allà. Potser em dieu: Marta, que difícil! Doncs sí, escolteu, és que els pastissers ja us he dit que són uns autèntics artistes. Fer mones de xocolata és difícil i vosaltres ho heu comprovat. Aleshores agafem una orella i la posem a un costat. Mireu, si us espereu una estona, amb el dit podeu acabar d'enganxar més xocolata perquè es quedi enganxat. Potser em dieu: Marta, és que no se m'aguanta. Bueno, doncs o espereu una estoneta a que el xocolata quedi completament sòlid o us donaré un altre secret. Mireu, us explico. Podeu agafar un escuradents i li feu un forat, a veure, per un costat i per l'altre. Exactament on hem posat la xocolata blanca. Tallem l'escuradents per la meitat i en posem un per un costat i l'altre per l'altre. Ara, si poseu l'orella a sobre, ja quedarà aguantada. Perfecte! Fins que el xocolata quedi dur. Una vegada el xocolata quedi dur, podeu treure els escuradents i quedarà completament enganxat. Mireu, el xocolata per un costat i xocolata per l'altre. Perfecte. Amb el dit podeu acabar de posar bé la xocolata i inclús si voleu li podeu fer cabell, amb xocolata blanca. Ara sí que sí! Les orelles ja han quedat enganxades. Desitjo que tota la família, nens i nenes, pares i mares, us hagi agradat aquesta activitat de decoració d'ous de xocolata. Mireu, aquests ous han quedat superbonics, però que en aquest encara li falten les plomes.
No patiu, les podeu posar on vosaltres vulgueu. Si apreteu una miqueta sobre el xocolata, us quedaran enganxades. Podeu decorar els ous com més us agradin. Moltes gràcies, Biblioteca Comarcal de Blanes, per organitzar aquests tallers fantàstics per totes les famílies. Un petó ben gran i que tingueu una feliç Setmana Santa. Espero que us hagi agradat, de veritat. Una abraçada virtual! Adeu, adeu!